Aquest és un projecte que neix de la voluntat que té Televisió Cardedeu de a poc a poc anar formalitzant tota la tasca educativa que de manera no formal sempre hem fet. Llavors fa molt de temps que anàvem darrere de les escoles i els instituts, bàsicament dels instituts, per poder fer alguna feina continuada i que no tot acabés en la típica visita que cada any volen fer algun grup de les escoles. Bueno, al final sembla que després de molt de temps l'escola Granés es va mostrar receptiva a tota aquesta història i des del primer dia de curs estem anant cada dimarts amb el grup de cinquè a fer una assignatura que l'han anomenat audiovisuals. Ells els venia de gust treballar amb cinquè tot el tema de la ficció i el tema de crear curs. Llavors, per això, doncs, en lloc de tirar per la banda de més d'informatius i d'explicar als nens com es fa una notícia, que potser també per ells seria una mica més avorrit, doncs estem fent ficció o acabarem fent ficció. Ara, de moment, només a nivell d'idees, però a partir del segon i tercer trimestre això ho portaran a la pràctica doncs, realitzant el seu propi curt. Aquestes classes, a partir del segon trimestre, sortiran dels murs de l'escola i dels murs de la tele i s'aplicaran a nivell internacional perquè tots aquests coneixements que els nens de cinquè estan adquirint els compartiran a través d'algun programa europeu amb alguna escola de fora de les nostres fronteres. I si tot va bé, és molt probable que el curt que al final ells acabin realitzant no sigui ben bé el que estan ara, amb el que estan practicant ara, sinó sigui un guió que els hi vingui des d'una escola de l'estranger. A banda, bueno, doncs el fruit de tot això sí que ho emetrem per la televisió, per Televisió Cardedeu, quan ho tinguin acabat. Pel que fa a la col·laboració amb el centre, li posaríem un 10, o sigui, la col·laboració ha estat total i la coordinació total amb el Granés i amb el mestre, amb el Jordi, que ho porta, col·laboració absoluta, hem anat parlant una mica com anar fent les classes, les anem modificant conforme van passant, perquè ja sabem que els tempos que tu voldries no sempre són els que s'acaben aplicant, i molt bé, perquè bueno, sembla que ens hem entès, ells han entès la idea que tenim nosaltres i nosaltres hem entès la seva idea. Hem construït, hem començat construint històries, cada grup de nens ha construït la seva història, una història senzilla, i ara estem començant a aplicar tècniques audiovisuals per explicar aquestes històries. Hem començat amb fotografies i de les fotografies passarem a la càmera i després ho editarem.